Fer zoom amb una càmera permet veure els detalls de molt a prop, però fins que no s'amplia la visió no es pot percebre de quin objecte es tracta. Així treballa la biologia de xarxes. Estudia tots els factors que participen en el desenvolupament d'una malaltia i busca atacar-los de manera conjunta. Així, metges i científics combaten alhora la malaltia des del punt de vista molecular i també de manera global. Jo em dedico a la investigació biomèdica perquè a segon de BUP vaig tenir una professora i em va ensenyar la primera estructura tridimensional que he vist en la meva vida d'una proteïna i em va semblar una bellesa esplèndida i vaig dir, jo vull fer això quan sigui gran. Patrick Aloy és professor d'investigació i CREA. Lidera el Laboratori de Bioinformàtica Estructural i Biologia de Xarxes de l'Institut de Recerca Biomèdica. En els darrers 10 anys, la ciència ha constatat que les malalties no són fenòmens aïllats en una part del cos, sinó que ens afecten de manera global. Científics com en Patrick apliquen la biologia de xarxes per intentar posar fi a malalties com el càncer o l'Alzheimer. De moment està funcionant prou bé. Els reptes seran després. O sigui, curar el càncer o curar l'Alzheimer en ratolins és relativament fàcil. El problema és després quan fem el salt aquest de ratolins a humans. I en aquest aspecte estem desenvolupant models computacionals que ens permetin tancar aquest forat que n'hi ha entre la recerca preclínica i la recerca clínica. En el cas de l'Alzheimer, es tractaria de trobar punts comuns en les diferents afectacions de la malaltia, com les plaques beta, l'estrès oxidatiu o la mort neural, i atacar-los de manera global. Sense aquest nivell de detall que portem treballant els darrers 50 anys de la biologia molecular, aquest nivell no funciona, perquè el que necessites és la gran foto, però tu l'actuació farmacològica la fas sobre un determinat nivell. Aleshores, un cop has vist la foto global, has de tornar al nivell de detall i veure com pots atacar aquesta malaltia. El pròxim pas serà que la biologia de xarxes entri als hospitals i es tingui en compte a l'hora de decidir quina és la millor teràpia per a un pacient. Jo crec que serà una realitat en els propers 5 anys, perquè realment la visió global que podem aportar en molts casos és útil.